Però perquè té el cabell molt llarg. Ara fa temps que no la porto i es va tranquil·leta. Què graves? M'agrada gravar-lo. He fet la gravació de la línia 8 des de Sant Cugat. Soc de Sant Cugat. Doncs mira, anirem a Granollers avui. I després a Barcelona. Últimament els trens van molt bruts. Molt fàstic. I on aneu a la perruqueria? Aquí, on ve. Però és tranquil·la, però és molt arisca, o sigui, no es deixa tocar, no es deixa res, agafar per ningú. Si no estem nosaltres només a casa, ja no s'amaga al llit i no surt. Correspondència línia Però bé, tranquil·leta tranquil·leta sí que és. Mollet Sant Fos. Meu feia el mateix amb la senyora de Nàpols. Correspondència actualment. Línia 8 de Telcano. El meu gat sí que es deixa agafar, es deixa fer de fer. El que passa és que quan ve la senyora de neteja i no vol saber Tremola res quan ni... arriba. No, no es tremola i bufa i... Vinga, que vagi bé. Adéu. Propera parada, la Llagosta. Pròxima parada, la Llagosta.
Propera parada, Montcada i Reixac. Pròxima parada, Montcada i Reixac.
Barcelona, Sant Andreu i Tal. Sí, crec que sí. MEC No? i Si va serveis del mateix regionals. una cosa com l'altra. Sí, sí. I he mirat on és, està a prop de Estació de Sants, que no és música, també. No, és Avinguda de Roma, és entre Entença i Mallorca, tots aquests punts allà més. Vull dir que és fàcil, és fàcil. Ara ja vaig cap allà amb 10 minuts arribo a Sants, ara agafo el metro i ja arribaré. Sí, sí. Vale? Vale, recordo que com va anar ahir. Bueno, sí? Hola, sí que vol parlar directament, no? Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Bueno. Doncs ja em trucaràs allà a la 1, ja fico. Vale, perfecte, molt bé. Vinga, adéu. Aeroport. Propera parada, Barcelona, el Clot, Aragó. Correspondència amb línia 1 de Rodalies, MEC i serveis regionals. Tren con destino Aeroport. Pròxima parada, Barcelona, el Clot, Aragó. Correspondència amb línia 1 de Cercanías, MEC, trenes de media distancia.